Si me permet un parèntesi, Pedro Sánchez és una persona absolutament respectuosa. Com a president del govern, com a secretari general del PSOE, mai m'ha dit quan tingui convocades les eleccions. No, jo dic rumors que han sorgit. No, però ho vull dir perquè aprofite la vinentesa per dir-ho clarament. És que mai m'ha dit ni quan, ni com, ni de quina manera. I jo li ho agraeix perquè, entre altres coses, és evident que on residencia la voluntat dels valencians és ací, és al Palau de la Generalitat. I, per tant, el que nosaltres farem és allò que pensem que és millor per a la comunitat valenciana. I això és el que farem. I ara, en aquests moments, l'agenda valenciana és superació de la pandèmia, reactivació econòmica, social i emocional. Tenim molt de treball a fer. Tenim els fons europeus, tenim la captació d'aquestes inversions a les que estem treballant, tenim, per tant, tot el que és un redreçament necessari. Molta feina per intentar, en aquests moments, fer polítiques d'avantatge electoralista. No va a passar. Ara bé, si hi hagués unes altres condicions, però en aquests moments en què tenim uns pressupostos aprovats, en què tenim els fons europeus en marxa, en els que hi ha estabilitat, en el que hi ha un govern unit i cohesionat, en el que hem fet un seminari ara recentment, no hi ha cap motiu.